El Club Natació Barcelona va ser fundat el 10 de novembre de 1907 per Bernat Picornell. L'any 1920, per tal de poder assistir als Jocs Olímpics d'Anvers, el club va fundar la Federació Espanyola de Natació i va ser l'inspirador del Comitè Olímpic Espanyol. Des d'aleshores, en 92 anys d'història, el Barcelona ha aconseguit ser el club més olímpic d'Espanya i els seus atletes han estat presents en tots els equips olímpics espanyols. És el club que és el decà de tot l'esport de Catalunya i d'Espanya. Aquí es va fundar la catalana, aquí es va fundar l'espanyola, inclús també el Comitè Olímpic Internacional. L'any 1922, es va fundar en 1907 i l'any 1922 es va fer la piscina, que és la primera piscina que es va fer aquí a Catalunya i a Espanya. I realment tothom va vindre a aprendre a nedar aquí. La gent, per força, si volia aprendre a nedar, tenia que vindre a Barcelona. Aquí hi havia inconvenients, hi havia la Pas de Moralla, hi havia el tren, però la gent baixava amb els autobusos, i si no recordo mal, l'any 23-24, el Club Natació Barcelona tenia un cotxe que portava els socis. El Club Natació Barcelona té en l'actualitat 10 seccions. La de natació és la més antiga i la que va donar nom a l'entitat. Té un palmarès amb innombrables llocs d'honor i amb aportacions a la selecció espanyola. L'any 1922 naixia el club la secció de rugbi i l'any 1925 es fundava la d'atletisme, així com la Federació Catalana d'aquest esport. Va ser l'any 28 quan es creava al Patí el Club Natació Barcelona i amb ell la secció de vela, que ha anat creixent fins a incorporar-hi el surf i el windsurf. La pilota és una altra de les seccions tradicionals del club, al igual que la de salts de trampolí, el triatló, el karate o la petanca. Però si hi ha una secció estrella al Club Natació Barcelona, aquesta és, sens dubte, la de waterpolo, que compta amb un palmarès inqüestionable. La secció waterpolo jo crec que té un rècord, podríem dir que això que està tan de boga avui dia, que jo crec que el món en cap deport ni en cap país existeix. Jo crec que estem en 49 o 50 títols de Lliga Nacional. Jo crec que això és una cosa que és impossible de superar. Jo crec que el waterpolo, aquí es va iniciar, d'alguna manera el club va ser capdavanter, va ser el primer en tindre una instal·lació coberta, llavors la gent venia aquí a fer natació waterpolo. I pràcticament durant molts anys vam ser els components del club, van ser també els components de la selecció nacional, i es va crear una gran tradició. El nom de waterpolo estava associat al Club Natació Barcelona. Aquesta tradició s'ha anat mantenint durant molts anys i inclús puc dir que va ser a prop dels anys, a finals dels 60, principis dels 70, quan el club va perdre per primera vegada un partit. Darrere la sigla del Club Natació Barcelona hi ha alguna cosa més que un llarg historial esportiu. Hi ha el convenciment que l'esport és un instrument educatiu i un mitjà per accedir a valors morals i estètics. Aquesta és la seva senyera.